El torneig de CAP s'ha celebrat a Sant Pol de Mar els dies 18, 19, 20 i 21 d'agost. El torneig, per a categoria juvenil, té com a objectiu preparar la pretemporada fomentant els valors com el treball en equip, el joc just, la recuperació i la formació acadèmica. Els equips participants han estat l'Atlètic de Sant Pol, l'Espanyol, el Futbol Club Barcelona, el Girona, la Reial Societat, el Reial Saragossa, el València i l'Atlético de Madrid, repartits en grups A i B per tal d'organitzar la taula de classificats. En Gerard Torrents, assistent a la competició, ens ha donat la seva opinió sobre la celebració d'aquest torneig. Bueno, crec que és important pel poble, ja que porten jugadors d'un gran nivell i, si més no, pot ser que algun jugador important, com del Barça, de l'Espanyol, etc., pugui arribar a primera divisió. Seguint la normativa de la FIFA i de la Federació Catalana de Futbol, durant aquests dies s'han anat disputant els partits per arribar a la gran final. Finalment, s'ha disputat la final entre el Barça i l'Espanyol. Després d'un partit complex, en fase de penals inclosa, el guanyador ha estat el Futbol Club Barcelona. També s'han repartit premis com el de millor jugador o el de millor porter. Entre aquests participants, entregats aquests premis per Xavi Campàs o l'exjugador Lluís Carreras, a més de 2 beques pel Johan Cruyff Institut de Barcelona i 2 més a l'Espanyol.